Antes y después.
éssers que ara ens semblen gegantins cobraran vida gràcies al caliu del foc, a la lluor de l'aigua, a l'alè de l'aire i a la consistència fràgil de la terra. El planeta bullia i els elements jugaven a empaitar-se i a confondre's els uns amb els altres. El repte era donar vida i forma a l'esperit de la terra que els acollia. De tots aquells actes d'amor n'hi va haver un que triomfà per damunt de tot. El sol va prenyar la terra, que s'omplí de fruits en arribar la primavera. Ara, el dia ja era dia i la foscor havia donat pas a la llum, la claror i els colors. Tot era ple de vida i preníem agraïts el que la terra ens donava. El temps passava sense neguit i a l'estiu el seguiren la tardor, l'hivern i altre cop la primavera descarada i generosa. Corrien uns mesos darrere els altres i es fonien els elements amb intel·ligent harmonia.
Patim, patam, patum, homes i dones dels hortons. Patim, patam, patum, ja ha arribat el buscarrons. 35 anys de Terra Zel. Felicitats a tothom que hi hagi participat. I per celebrar-ho han inaugurat 2 noves al·legories del nostre paisatge nostrat. Veniu, aviam, la novetat. Tu ets... Dona't la volta. El pàmpol? El pàmpol! No ho hagués pas endevinat. Quina cara, renoi. Sembla que no hagis cagat. I tu, nena, no t'espantis? Està clar, ets l'església. No? Ningú ho diria. Riquilda, quin cony de nom t'han triat? Una comtessa? De què? De quin segle? Ui, un altre dia, això és massa complicat. Segur que, com que misses són 4 i el mossèn 3, això deu ser Ave Maria per fer-se publicitat. I com esteu, gent dels hortons? Jo feliç com un gínjol, ja veieu. Vosaltres, imagino, fins als collons. M'equivoco? Com està el món? Un autèntic ball de bastons. Que no va per vosaltres, arcans. Aneu a pastar fang. Sinó per Ucraïna i per Gaza i tots aquests bribons que governen el món ara. Com l'Ábalos, el Cerdán i el que també és un pájaro és el Montoro. Pase por mi despacho, ingrese tanto en Luxemburgo y hoy en la peña pillamos cacho, toqueteo las normas a su gusto, yo de paso hurgo por si hay algún cambalacho y algún tenista o algún ricacho a quien hacer pasar por mi despacho. Els seus clients, tots amiguets de constructores, del joc, gasistes i elèctriques. Ei, què passa? La llum? Serà que he dit elèctriques? Perdó. Please, una altra vegada no. Ara no, dimoni, ara no, que és la meva actuació i no m'agrada la foscor. Ara! Quin esglai! Clar, tanta eòlica, vinga placa solar, tanta ecologia woke, i mireu què va passar. Tanta energia neta i tot a prendre pel sac. Ah, i que us puja molt el rebut de la llum? Sereu capullos, no sabeu la solució? Feu un pont, sí, enganxeu directe i oblideu-vos del comptador. Que què? Us la tallen? Què us tallen? La tita? El títol? Ah, que ets el titular? Déu-n'hi-do. Estàs de lloguer? No? Ets l'amo? Ui, això és encara pitjor. Doncs ocupa, carallot, ocupa. Mira, ni IBI, ni brossa, ni res d'això. Que tens dret a escola i metge, i per això t'has d'inscriure al padró. Fins i tot pots sortir a Instagram en plena acció. Va ser un error o potser no? Ens està quedant un poble ben bufó. I per això pacificaran més carrers, canals, Generalitat i Diputació. I plantaran arbres i jardineres, serà com un altre carrer major, per passejar les persones i suprimir d'afegitó aparcaments, trànsit, voreres, velocitat. Pacificar i en 2 anys
tot acabat, que vindran les eleccions i ha d'estar inaugurat, tallant cintes, alcalde i regidors i algun diputat. Tallant com han tallat els poetes a la bassa gran. I ara les muses estan tristotes. Diuen que la poesia valia massa diners, però era per no molestar les granotes que al pèlag a cor afinades canten. A més, a la font s'hi encanten joves noctàmbuls i venedors ambulant de fum i altres essències semblants, el resultat del qual, pel que ve al cas, també t'enlaira Teo, el Parnàs. Per cert, sabeu això de la Pedrera? La Pedrera, sí, als rodals del poble, als a los alrededores, collons. Sí, aquella mena de gran pipicant on porteu els gossos i no cal recollir les caques. Ara ho heu entès? Uf, quin domini de la llengua catalana. Els nens es queixen, en català d'immersió, que els lavabos de l'escola fan pudor, com també es queixen els del grandet. El mirador no està gaire net, diuen. Les llàgrimes de Bacus li han fotut. Mira quin nom més poètic. Però el que és més patètic, brossa i bancs s'han endut. Apa, a seure al terra, que és bo per la salut. Ara me n'anava de tema. Ja sabeu que a la Pedrera hi volen instal·lar, grans defensors del progrés verd, 22 hectàrees de plaques solars, 31 camps de futbol pels que no sabeu mirar més enllà d'una pilota. Què us sembla a vosaltres? Sí, posades de cara al poble perquè les pugueu ben contemplar. No us n'heu atipat amb els polígons de Masquefa i els tràilers per la carretera amunt i avall? Vosaltres, veïns i veïnes, fareu alguna cosa? O us hi heu de conformar? Els esportistes del poble podríeu organitzar la cursa de les plaques solars. I els de Terra d'Espiells han parlat que tenen l'Ametller com a soci i això quedaria lleig pel seu Chicken Park de gallinetes camperes. Això sí, que el més gros va soterrat. Alguna notícia del motorclub, dels caçadors, dels corretonencs, de la societat? Encara respira? I el Terrazel? Alguna iniciativa espectacular? Els llambrans així arrossegant-se pel terra? O heu pensat canviar el final? Calla! Els que sí faran són els joves, el futur del poble s'hi oposarà. Un correbars antiplaques solars a la Marrinxa se li acudirà, amb gots a €1 on posi veu contra les plaques solars. I qui gemega? Qui gemega ja ha rebut? No. Qui gemega que faci una instància. Patim, patam, patum, homes i dones dels hortons. Patim, patam, patum, ja se'n va al buscarrons. Coi, quin pirotècnic o pirotècnica o pirotècnique més sexy. Dame fuego, Ets una burbujita? dame fuego, dame fuego, dame fuego, dame fuego, dame el fuego de tu amor. Dame fuego, dame fuego, dame el fuego de tu amor.
els vostres amos. Empastifar-ho tot.
Heu fet tant de plats. El mal i la tenim, ja som aquí. La natura morirà.